El cadàver trobat en esta casa de la partida del Bacarot a Alacant és el de l'empresari Jesús Tavira, de 63 anys, desaparegut el 18 de març. Els agents han trobat el cadàver en un avançat estat de descomposició i soterrat en formigó. Un treballador seu, la dona i 2 persones més estan detingudes. Bona vesprada, com estan? De seguida ja estarem en directe i més coses. Arriben al Suprem les declaracions més esperades del juí per les presumptes comissions en el cas de les mascaretes. L'empresari Víctor de Aldama ha sigut el primer a declarar i ha parlat de comissions que portava directament a Ábalos. Lorena Diego. I gran part d'aixòs de diners, segons el relat de Víctor de Aldama, anava per al finançament del Partit Socialista. Eren entregues periòdiques en efectiu i en sobres de 1.000 euros mensuals per a José Luis Ábalos i Koldo García, que una vegada Víctor de Aldama va entregar fins a 250.000 euros en una motxilla que va entregar al Ministeri de Transports. I tot això, diu Aldama, Sánchez ho sabia, era l'1 en l'escalafó de l'organització. Diu Aldama que estava Pedro Sánchez al tant de tot. Yo obviamente estoy en la banda organizada, criminal. El señor presidente del gobierno, Pedro Sánchez, está en el escalafón 1, el señor Ábalos es el escalafón 2, el señor Koldo García en el 3 y yo en el 4. He sentit boom, però a mi m'ha tremolat el piso. I un bot així en el llit. Pensava que era una màquina d'ahir, era el terratrèmol. Sí, en un moment a WhatsApp ha sigut un escàndol. És el sobresalt que s'ha emportat el veïnat d'algunes localitats de la Vall d'Albaida. Un eixam de sismes ha afectat la zona de Bonmatí. El més fort, de magnitud 3,5, ha tingut l'epicentre a Ontinyent. No hi ha constància de danys personals ni materials. I avui, 29 d'abril, és una data marcada en el calendari com a Dia Espill, és a dir, un dia clau per a comprovar quina serà la visibilitat en l'eclipsi solar del pròxim 12 d'agost. Enrique Tena aculla perquè avui. Perquè el sol estarà en la mateixa posició ese 12 d'agost. Aleshores, avui és l'ocasió perfecta, és l'única oportunitat per a saber si tenim algun edifici, alguna muntanya per davant per a veure l'eclipsi. En el Notícies Migdia d'avui ampliem la informació i també vos donem consells per a protegir els nostres ulls per a veure l'eclipsi del segle. I este és el centre de comandament de Metro València, totalment restaurat i renovat. Fa exactament un any i mig va quedar totalment arrasat per la dana i l'operatiu va haver de traslladar-se. A partir d'avui, tot el personal tornarà progressivament a aquestes instal·lacions des d'on se regula i gestiona la circulació de trens i la resta d'estacions. I en els esports, el València Bàsquet va perdre el primer assalt del play-off de l'Eurolliga davant el Panathinaikos. Per un punt només, 67-68, caigueren els taronja en un enfrontament en què els grecs sempre van anar per davant en el marcador. Els de Pedro Martínez han començat a preparar ja este matí el segon partit de la sèrie que es disputarà demà, de nou, al Roig Arena. I en l'oratge ambient variable, amb canvis, això sí, a la vista. Victòria, bona vesprada. Bona vesprada, Rosa. De moment tindrem nuvolositat abundant, estabilitat, serà el cap de setmana com poden arribar aquests canvis. De moment només la nuvolositat ens deixa un dia prou gris, sense pluges avui previsiblement, tot i que pot créixer algun ruixat a les comarques de l'interior, però ha sigut ben present des de les primeres hores. Els expliquem l'evolució de la situació meteorològica que ens dona ruixats, sobretot per al cap de setmana, amb detall a l'espai de l'oratge. Bé, en este forat d'una vivenda d'Alacant, la policia ha trobat el cos de l'empresari Jesús Tavira. El cadàver estava en avançat estat de descomposició i presentava múltiples ferides d'arma blanca. En uns minuts estarem en directe per a conèixer l'última hora d'este presumpte assassinat. Bé, també estem a Ontinyent, on la terra ha tremolat este matí i ha espantat el veïnat de moltes localitats de la Vall d'Albaida i de la Costera. Àngel Hernández, Ontinyent. A Ontinyent, avui pràcticament no es parla d'una altra cosa que no siga d'aquest conjunt de terratrèmols que s'ha produït esta matinada i este matí
el que més ha sentit el de les 8:23. Avui en este informatiu els explicarem com ho ha notat la població. Gràcies, Àngel. De seguida tornarem, però abans anem amb la notícia judicial del dia, la declaració del comissionista Víctor de Aldama en el juí pel cas Mascaretes. Així arribava al Suprem l'empresari que avui no ha volgut parlar a la porta del tribunal, però sí que ho ha fet dins de la sala. És el primer dels acusats a declarar en el juí. Bé, l'esperada declaració d'Aldama anunciava molts titulars i així ha sigut. L'empresari ha explicat com pagava comissions als altres dos acusats. A Koldo García i José Luis Ábalos ha reconegut formar part d'una banda criminal en la qual assenyala el president del govern, Pedro Sánchez, com el número 1 d'aquesta organització. Anem al Tribunal Suprem. Lorena Diego, conta'ns. Sí, ha relatat que Sánchez ho coneixia tot, que era l'1 en l'escalafó d'esta organització, el número 2, José Luis Ábalos, el número 3, el seu exassessor, Koldo García, i el número 4, el mateix Víctor de Aldama. Ha relatat, ha contat com feia ixes entregues periòdiques de 10.000 euros mensuals per als acusats José Luis Ábalos i Koldo García, i ha relatat també una vegada va entregar en una motxilla 250.000 euros en efectiu al Ministeri de Transports, uns diners en efectiu que en la seva gran majoria es feia en sobres que anava al finançament del Partit Socialista. Una jerarquia d'irregularitats que està relatant, que continua relatant Víctor de Aldama amb detall milimètric. Declaració explosiva de Víctor de Aldama. Yo obviamente estoy en la banda organizada criminal. El señor presidente del gobierno, Pedro Sánchez, está en el escalafón 1. El senyor Ábalos és l'escalafón 2. Ha apuntat el finançament irregular del Partit Socialista mitjançant donacions de constructores a canvi de quedar-se les licitacions d'obres. Ellos siempre me han dicho que parte de ese dinero iba para la financiación del Partido Socialista. Son ellos los que me vienen a mí diciéndome, te voy a presentar empresas para que hagamos esto, y las empresas empiezan a pagarme en efectivo. Y yo empiezo a llevar dinero en efectivo a Koldo García y al señor Ábalos. Era ell l'encarregat, ha dit, de portar els diners en metàl·lic. Si llevaba entre 50 y 60.000 euros, lo llevaba en un sobre. Hasta 250.000 euros lo llevaba en la mochila. Més un fixe de 10.000 euros mensuals. Lo de los 10.000 euros es algo simbólico. Segons la seva versió, Aldama va preguntar a Koldo si el president del govern ho sabia. Me dicen que por supuesto que el presidente sabe absolutamente todo y todos los movimientos. Va ser en un mitin al 2019 quan afirma que conegué Pedro Sánchez i ell li dona les gràcies. Y el presidente lo que me dice es, sé perfectamente lo que estás haciendo y simplemente quería darte las gracias. Durant la seva declaració ha reconegut el pagament de senyoretes per a Ábalos. Hay que organizar algo al jefe para que se relaje. Las pago yo también a esas señoritas. I altres menesters per al ministre i el seu assessor. Venezuela, Zapatero, Aire Europa, la CEPI o l'obsessió de Pedro Sánchez per la Internacional Socialista. Bueno, sumar, no me acuerdo, 9.000 y pico. I minuts abans d'entrar així al Tribunal Suprem ha plogut moltíssim així a Madrid. Pot ser premonitori o simplement casualitat, però avui el cel està negre a Madrid perquè la tempesta d'acusacions que està llançant Víctor de Aldama està servida. Koldo García i José Luis Ábalos molt atents a totes les paraules de Víctor de Aldama. Llibreta en mà estan comentant de tant en tant totes les paraules, intercanviant comentaris en tot moment José Luis Ábalos i Koldo García davant una declaració de l'empresari que encara continua. Hoy se va a despejar la X del caso Ábalos. Hoy, día tormentoso en Madrid, la gran cuestión es si caerá la tormenta sobre el PSOE. Les expectatives de les acusacions particulars pels núvols, però les defenses de Ábalos y Koldo... ¿Está tranquilo Ábalos? Tiene muchas ganas. Espero que haya descansado y que lo afronte tranquilo. El presumpte comissionista de la trama de les mascaretes arriba al Suprem Aún queda manta de la que tirar. sense dir paraula als periodistes. Ja en sala, Aldama puede acercarse. Víctor de Aldama declara: A ver, el presidente le llamábamos el 1. Quiere decir, ese presidente, pues es el 1. Siempre hemos denominado a Ábalos como el jefe, pero... I altre paper estel·lar,
Jessica. Ella le tenía cogido al señor Ábalos por los huevos. Ábalos i Coldo prenen nota. Les seues defenses han unit forces contra Aldama, que ha pactat amb la Fiscalia per a reduir la pena a canvi d'informació. Eso no quiere decir que no me arrepiente luego del resto de cosas que hablaremos más adelante. En una declaració llarga. ¿Podría ir un momento al baño, por favor? Puedo aguantar un poco más, pero... Aldama s'ha reconegut corruptor de la trama. Yo les he entregado cantidades de dinero en efectivo a los dos en sobres. Porta una creu en la jaqueta, un amulet, diu, perquè tot acabe bé. La declaració d'Aldama ha coincidit amb una nova sessió de control al govern espanyol. A l'empresari l'han nomenat en la majoria d'intervencions de l'oposició. Sánchez nega l'avançament electoral i assegura que el país necessita 8 anys més, ha dit, de govern progressista. La tempesta d'Aldama cau avui també sobre l'hemicicle. El juicio a Ábalos es un juicio a su gobierno. Solo por eso no merecería estar usted sentado allí. Pero Sánchez esquiva el colp. Nosotros servimos a la mayoría. Ustedes, señor Feijóo, sirven a los de siempre, a la élite de este país. Aldama ha estat present en tota la sessió. Tiene hoy a su mano derecha ante el Tribunal Supremo enfrentándose a 20 años de prisión. Muestre algo de vergüenza y de humildad, señor Sánchez. Hoy se ha moderado la inflación en el mes de abril con respecto al mes de marzo gracias al escudo energético. També retrets als socis de govern. Forma parte usted de un gobierno de chorizos, de un gobierno de corruptos, como usted dijo, el gobierno de la corrupción. Y usted lo sabía y lo tapó todo. Estamos aquí para trabajar con datos y créame, este gobierno, para mejorar la vida de la gente. Y la cara del presidente del gobierno hoy es todo un poema. Finalment, Sánchez no pot evitar la resposta. Que cuando por desgracia sufrimos casos de corrupción, nosotros actuamos con total contundencia frente a lo que hace el Partido Popular, que a España lo que necesita son 8 años más de gobierno progresista. No ha parado de perder elecciones, gobierna sin mayoría y sin presupuestos. Es decir, su respeto por la democracia es exactamente igual que al principio. Ninguno. I el president abandona l'hemicicle sense respondre als mitjans. I bé, us ho contàvem a l'inici d'aquest informatiu, el cadàver que s'ha trobat en una casa de la partida del Bacarot, a Alacant, és el de l'empresari Jesús Tavira, desaparegut fa més d'un mes. Un treballador seu, la dona i 2 persones més estan detingudes. Zaida Ruiz. Sí, la policia científica acaba de confirmar que efectivament es tracta de l'empresari Jesús Tavira, desaparegut al març i testimoni clau en el cas Sala, el crim de la viuda de l'expresident de la Camp. Després de més de 10 hores d'un dispositiu policial, a nit es trobava en esta vivenda el cadàver en avançat estat de descomposició envoltat per plàstics i soterrat en un antic pou amb formigó. En total hi ha 4 detinguts, un d'ells un treballador d'este empresari que estava sota vigilància policial. La investigació policial continua oberta i no es descarten noves detencions. El cos de l'empresari alacantí el descobriren ahir soterrat a este pati d'una vivenda de la pedania a la cantina del Bacarot més de 40 dies després de la seva desaparició. Era la vivenda d'un treballador de l'empresari i l'última persona que va declarar haver-lo vist en vida durant la investigació. Ell i la seva dona són 2 dels 4 detinguts fins ara. Empezaron a venir policía y luego ya la investigación. Ya empezaron ahí a hacer ruido, taladrando y todo. Dies després de la desaparició de l'empresari li van botar foc al seu cotxe de matinada en un barri de la zona nord. Els investigadors ja centraven les recerques en un dels treballadors. Finalment, els telèfons mòbils van permetre a la policia geolocalitzar els 3 primers detinguts en esta vivenda. I ahir mateix feren un escorcoll de més de 10 hores fins que trobaren el cadàver. Els agents usaren un escàner que va permetre confirmar la presència de restes humanes en una cisterna inutilitzada de la casa. El señor sí que se empezó a poner mucho más nervioso, se empezó a sentar, se empezó a tirar por el suelo. El cos de Tavira estava a 2 metres de profunditat dins de l'aljub, amb una capa d'enderrocs i formigó al damunt. L'ADN ha de confirmar la identitat, però junt a les restes hi havia roba i objectes personals de l'empresari. Fins ahir havíem fet la detenció de 3 persones, la Policia Nacional, i avui s'ha detès a una 4a persona que va ser suposadament qui va cremar el vehicle. El quart detingut està acusat d'encobriment i danys. Tots 4 estan pendents ara de passar a disposició judicial.
El nom de Jesús Tavira apareix per primera vegada en el xui del cas Sala sobre l'assassinat de María del Carmen Martínez, viuda de l'expresident de la CAM, Vicente Sala. El seu és un testimoni clau en el procés on l'únic acusat era Miguel López, gendre de la víctima. Propietari d'un desballestador de cotxes, Tavira tenia el negoci al costat de Novocar, el concessionari de López i on la víctima va ser assassinada a tirs quan anava a replegar el cotxe. L'empresari es trobava en l'entorn del crim la mateixa vesprada dels fets. A més, en les setmanes prèvies havia mantingut més de 200 telefonades amb López. Una d'elles després de l'assassinat de la viuda de Sala. Sempre va defensar que era una relació estrictament comercial i mai es va poder demostrar cap vinculació amb el crim. El jurat popular va absoldre Miguel López, gendre de la víctima i únic acusat. Però el procediment continua obert a Estrasburg amb denúncies d'irregularitats. He sentit boom, un col fort, que se havia caigut algo. Ruido i tremblor. L'ha notat molt fort. Creia que havia sido un portazo que havia dado algun vecino. Sí, jo dic que cau del llit. I m'he despertat amb molt de susto, la veritat. A les 8:23, milers de veïns de la Vall d'Albaida han notat que la terra tremolava. Era un terratrèmol de magnitud 3,5 amb epicentre a Ontinyent, però que s'ha arribat a notar en altres pobles, com ara Bocairent o Agullent. De fet, este ha sigut el sisme més fort i el que més s'ha notat, però des de les 5 de la matinada hi ha hagut tot un eixam sísmic, també a Vallada i a Fontanars dels Alforins, encara que estos de menor magnitud. Àngel Hernández, Ontinyent, quina és la situació ahí? Eixam de terratrèmols a Ontinyent, sens dubte. El que més ha notat la població és el de les 8:23 del matí. Ha sigut de magnitud 3,5 i a 7 quilòmetres de profunditat, d'alguna forma molt superficial. A aquestes hores, algunes persones encara estaven alçant-se, altres estaven de camí al treball i altres estaven ja posats a la faena. Pel que fa a les percepcions, han sigut molt diferents. Hi ha qui parla que han notat moure's el llit i diferents mobles, altres parlen només de vibració dels vidres de les finestres i també hi ha qui no s'ha enterat absolutament de res. Sens dubte, este és avui el tema més comentat a la capital de la Vall d'Albaida. Percepcions diferents i onomatopeies diferents per a explicar este conjunt de moviments sísmics. Com si en el llit estiguera volant. Ha sentit boom, com una trompa i el mateix sofà que s'han manejat de xina. Eren les 8:23, no era el primer terratrèmol de la jornada, però sí el més fort, encara que no tant com per a provocar danys. Estaba aseándome, ¿no? Entonces estaba peinándome y eso, y la estantería la tengo al lado y han empezado a moverse las botellas, con un poco de susto. En realitat, quan el veïnat d'Ontinyent ha notat que tremolava la terra, el que estava produint-se era l'8è moviment sísmic de la jornada a la zona. S'ha ficat en contacte amb mi el conseller d'Emergències per tal de ficar-se a la nostra disposició. Per sort, no hi ha hagut ningú dany, ni ha hagut ningú problema, tot i que s'han rebut les típiques cridades fruit sobretot del susto, de la sorpresa. El moment a WhatsApp ha sigut un escàndalo. I la meva dona diu, què passa? Ha caigut alguna cosa? I dic, deu ser algun terratrèmol. El primer havia sigut poc després de les 5 de la matinada i a eixe l'han seguit més d'una desena de terratrèmols xicotets, quasi tots amb epicentre a la capital de la Vall d'Albaida, però 2 més a Fontanars dels Alforins i un altre a Vallada, a la Costera. Estamos en una zona activa, estamos en una zona bética al sur de la Comunidad Valenciana. Se mueve la tierra se seguirá moviendo y se van a ir produciendo esta serie de terremotos. A partir de magnitud 5 comencen a provocar danys i encara que fa anys que així els terratrèmols que es registren són lleus, al llarg de la nostra història també n'hem tingut alguns de devastadors. Sí, de punt. I esta que veuen és imatge en directe de Londres, el lloc on s'acaba de produir un atemptat al nord de la ciutat. Un home ha apunyalat 2 membres de la comunitat jueva abans de ser detingut per la policia. L'autor de l'atac ha perseguit les víctimes amb un ganivet a les mans. De moment es desconeix la gravetat de les persones ferides. Este mes la policia ha detingut una vintena de persones presumptament implicades en actes d'antisemitisme, un problema que creix després de la guerra a l'Iran.
I bé, més coses. Continua el juí pel cas Kitchen amb la declaració d'un testimoni clau. El principal investigador de Gürtel, Manuel Morocho, confirma que hi havia una operació policial sense autorització judicial per a expiar l'extresorer del PP, Luis Bárcenas. A més, afirma haver rebut instruccions per evitar noms de càrrecs polítics en els seus informes. El principal investigador de la Gürtel, Manuel Morocho, nega que coneguera l'existència d'una operació policial paral·lela sobre l'extresorer del Partit Popular, Luis Bárcenas. Y cuando yo lo abro, lo que obtengo es la corroboración de que había una operación policial sin contar con autorización judicial sobre Luis Bárcenas y su entorno. Una investigació de la qual es va assabentar en 2015, malgrat haver sol·licitat la informació prèviament. Empezó la investigación Gürtel solicitando que se me comunicara a mí expresamente el que hubiera un cruce con una investigación secreta en alguno de los encartados y esto a mí no se me ha comunicado. Sobre l'advertència de la participació de l'excomissari Villarejo, indiferència per part dels superiors. Ni recoger el documento. Ni el DAO. 3, 4 o 5 folios no lo quisieron ver. Y no me dijo nada. Se cayó, no me dijo nada. Se fue, dio la vuelta y se fue del despacho. I pel que fa als papers de Bárcenas, Morocho sosté haver rebut pressions i instruccions per a la realització i modificacions dels informes. No aparición de ninguna persona de cargo público. ¿Se refiere usted a la señora Cospedal en ese caso? A fin de que el nombre de don Mariano Rajoy o del presidente del gobierno no apareciese en su informe. Se individualizó expresamente que esa persona no saliera. Morocho també ha desvelat que va rebre ofertes de treball per a deixar la investigació i ha insinuat que darrere estaria l'aleshores ministre de l'Interior. I avui es complixen 18 mesos de la pitjor catàstrofe patida a València amb la barrancada del 29 d'octubre. Un abans i un després que, a més de la pèrdua de vides, va suposar un punt de partida per a la reconstrucció. Així quedava l'estació de València Sud i el centre neuràlgic de tota la xarxa de Metro València, que va estar paralitzada durant mesos. I bé, des d'avui el personal torna a incorporar-se a poc a un centre de control renovat i situat, això sí, en un pis superior per a evitar futures inundacions. Paco Morrió, estació de València Sud, com està sent aquesta tornada a l'activitat? Rosa, es fa de manera paulatina. Pensen que sí, treballen més de 450 persones i es fa a poc. També la part tècnica ja està treballant-se, sobretot així en les proves en les línies de tramvia. A poc aniran incorporant-se la resta de les 8 línies que té Metro València. Avui fins així ha vingut el president de la Generalitat. Ha destacat sobretot el gran esforç que s'ha fet així. Han treballat 60 empreses, 1.000 persones per rehabilitar, per tornar a que això torni a funcionar. En breu començarà ja al 100%. Una pantalla, podem veure així darrere, d'aquest centre de comandaments impressionant amb l'última tecnologia. És una de les novetats que ja dins de poc funcionaran a ple rendiment. Entre esta imatge i esta altra ha passat un any i mig, 18 mesos per a poder complir l'objectiu de recuperar la mobilitat que va quedar trencada aquell 29 d'octubre com la vida de molts. El centre de comandament que dirigeix tota la xarxa de metro torna a encendre les pantalles i es posa en marxa en el primer dia d'una nova etapa. En 546 dies ja hem tornat a València Sud per a recuperar definitivament tot el cor de Metro València. L'edifici tornarà de manera progressiva a supervisar tot el trànsit ferroviari a través d'aquestes pantalles que ja monitoren l'activitat de 3 línies. Se han mejorado las luces, se ha mejorado completamente 100% la acústica, estamos haciendo 2 puestos de mando. Primer dia també des d'una perspectiva nova, una altura més elevada on també han integrat el sistema elèctric para que aseguremos la energía a toda la parte del puesto de mando. En l'última fase d'unes instal·lacions en les quals han treballat més de 60 empreses, la majoria valencianes. Han hecho un esfuerzo humano enorme, cosas que tardan años en conseguirse, como es hacer 50 kilómetros de vía o 20 de catenaria, se haya hecho en tiempo récord. Es preveu que en les pròximes setmanes acabi de traslladar-se el personal que ha estat treballant al centre muntat d'urgència als tallers d'Antonio Machado, tot i que allà continuarà el funcionament com a centre secundari. I la jutgessa de Catarroja ha citat a declarar com a testimoni la vicepresidenta del Consell, Susana Camarero, per al pròxim 10 de juny. La magistrada la crida per a que explique què va escoltar en el Secopi el 29 d'octubre, on va estar connectada i per què va abandonar la reunió.
també per aclarir la gestió dels centres sociosanitaris i el servici de teleassistència el dia de la Dana. La jutgessa també ha citat a declarar altres 5 testimonis treballadors de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. I el president Juanfran Pérez Llorca ha criticat el nou ministre d'Hisenda, Arcadi Espanya, pel crèdit que va anunciar ahir de 1.300 milions a la Generalitat per a inversions de la Dana. El cap del Consell reivindica al govern d'Espanya més finançament per a la Comunitat Valenciana i no més endeutament. Ya me hubiese gustado que hubiesen aprobado 1.300 millones para la Generalitat Valenciana. No, eso no lo aprobaron ayer. Ayer aprobaron que nos podemos endeudar 1.300 millones. No te dan nada. Dicen, endeúdese y ya lo pagará. Con María Jesús Montero no nos hacía los anticipos a cuenta, no se arreglaba la financiación, no llegaba al fondo de nivelación transitorio, y con un ministro que dice ser valenciano, o que lo es, pero que no ejerce, sigue pasando lo mismo. I parlem ara del sector del taxi, que torna a protestar a la Comunitat Valenciana pel que qualifiquen d'intrusisme, els BTC. Asseguren que aquestes empreses, com Uber o Cabify, no tenen permís per a fer trajectes urbans, però que no les sancionen. Els taxistes estan farts que els BTC traslladen persones dins de les ciutats. Nosotros siempre tenemos las mismas tarifas y estamos regulados por la administración. Ellos no, ellos hacen lo que quieren. Estamos conviviendo con gente que no tiene permiso para hacer nuestro trabajo. Ellos no pueden hacer servicios urbanos. Están robando el pan de taxistas. El derecho del transporte urbano es del taxi. Y ellos no están regulados por nadie. Avui milers de taxistes han tornat a mobilitzar-se a Castelló, a Alacant i a València. Han col·lapsat el centre. Volen pressionar la Generalitat perquè en el nou decret de mobilitat sancione els BTC. Estem reclamant que d'una vegada per totes es que decret y que siga favorable a lo que nosotros demandemos. El 7 de mayo volveremos a hacer otra protesta y el 15 de mayo otra. A partir de ahí nos sentaremos las asociaciones y decidiremos el siguiente paso. Un decret de mobilitat que la Generalitat ja posa data. Estamos trabajando en una regulación que haga compatible los dos modelos. Espero dentro de este mes de mayo seguro que podamos tener ya novedades. A València han secundat la protesta uns 2.000 taxistes, a Alacant 1.000 i a Castelló uns 400. I d'ací uns minuts anem al Ginet, a la Ribera Alta, on un policia ha salvat la vida a un veí en ple carrer. Sí, iba conduciendo, dejamos hacer relevo. L'home havia patit una parada cardiorespiratòria. Els agents de la localitat tenen una formació específica per a fer aquestes actuacions. La policia local de València serra una senyal col·locada a la vorera, col·locat a la vorera d'un carrer del Cabanyal. Ho fa després d'una denúncia veïnal. De seguida es contem per què. Li diuen cas i avui ha conegut l'equip mèdic d'Alacant que ha fet possible el seu naixement. Sa mare s'havia sotmès 17 vegades a tractaments de fertilitat als Països Baixos, sense èxit. D'ací uns minuts, els detalls d'esta història. Però abans els contem que avui és el que s'anomena Dia Espill. És a dir, avui, 29 d'abril, és un dia clau per a comprovar quina serà la visibilitat en l'eclipsi solar el pròxim 12 d'agost. Enrique Tena està a Culla. Enrique, per què avui? Conta'ns. Perquè avui el Sol estarà en la mateixa posició que el 12 d'agost. Aleshores és perfecte, és l'única ocasió que tindrem per a saber si per davant tenim alguna muntanya, algun edifici, algun arbre que s'impedisca veure aquest espectacle. En la nostra comunitat vivim en una terra privilegiada perquè en llocs com este, a Culla, així es veurà d'una forma perfecte aquest espectacle. Cal preparar-se i també cal preparar i cal protegir els nostres ulls. Ulleres com aquestes seran necessàries per a veure aquest espectacle. Això sí, han d'estar homologades. Si encara no les tenen, animem a que les compren per a veure l'eclipsi del segle. Ningú aprova un examen sense estudiar abans. Avui cal estudiar, cal assajar per a veure l'eclipsi del segle. A les 8:15 d'esta vesprada busca un punt sense obstacles visuals. Posa't mirant cap a l'oest i gira lleugerament fins als 285 graus d'azimut. 285 graus és el número correcte, el número màgic que hi ha que recordar. Ix és el teu lloc per a veure l'eclipsi el 12 d'agost. Jo recomanaria que es feren unes quantes fotos durant la posta des de les 8:15 aproximadament fins a les 8:30. Ara verifica com i durant quant de temps has vist el sol. Si el veus fins a la posta, perfecte. Si el veus uns quants minuts abans de la posta, també perfecte. Si ja a les 8:15 ja no veus res, oblida't que a aquest lloc no és bo.
Estos dies els experts estan fent el mateix en les zones oficials d'observació. A la platja de Sant Anís ja vas vindre jo fa uns dies i està bé, però t'has quedat prop de la mar, prop dels edificis no. Avui demà són espis del 12 d'agost. L'eclipsi està a 52 dies del dia del solstici d'estiu. I estos dies, el 29 i el 30, exactament estan a 52 dies del dia del solstici d'estiu també. Per tant, la posició del Sol és exactament la mateixa. Una posició que variarà mínimament fins a finals de setmana. La jutgessa de Mislata ha processat un enginyer i els dos propietaris de l'unflable de Mislata, on van morir dos xiquetes el 2022. La magistrada no ha processat el tècnic municipal perquè considera que no té responsabilitat penal. S'acorda continuar amb el procediment per dos delictes d'homicidi i per imprudència greu. L'unflable va eixir volant perquè no estava correctament instal·lat i va provocar la mort de dos xiquetes de 4 i 8 anys. La policia local de València ha multat un apartahotel ubicat als poblats marítims per la col·locació de senyals il·legals de prohibició d'estacionament. El veïnat denuncia que l'empresa propietària del complex turístic vol apoderar-se de l'espai públic en una zona on aparcar és especialment difícil. Este forat en terra és l'únic que queda avui del senyal de la discòrdia. Radial en mà, un agent de la policia local de València el retira després que el veïnat detectara la irregularitat. Prohibia l'estacionament enfront d'este apartahotel. S'havien reservat les places d'aparcament en una senyal que no era legal. Ens avisà la gent d'ací que no podia aparcar i que havien vist unes plaques que no pareixien oficials. Un senyal instal·lat abans que l'Ajuntament els hagi concedit el gual i que els farà pagar una multa que podria ascendir a 3.000 euros. Falsísima. Vamos, la única identificación de legalidad es una dirección web donde venden señales como esa. O sea que el día que lo pidas, poner una placa que ponga prohibida aparcar, però de l'Ajuntament, no vostra. L'Ajuntament ha confirmat a punt que el gual està en tramitació i que la línia groga que l'empresa ha pintat en terra és correcta perquè correspon a un espai reservat per als bombers que exigeix la normativa. Nosaltres denunciem l'abús continuat d'estos complexes hotelers que l'únic que fan és voler una rentabilitat immediata i no fan barri, ni fan veïnat, ni fan poble, ni res. I afirmen que tot i que l'assumpte del senyal pot semblar anecdòtic, és una mostra de les conseqüències que té per al barri el procés de turistificació creixent. Sí, iba conduciendo, déjame hacer relevo. I agents de la policia local d'Alginet atenen este veí que havia patit un infart mentre conduïa i aconsegueixen salvar-li la vida. Segons l'Ajuntament, a més d'una preparació específica dels policies, tots els cotxes policials disposen de desfibrilador i no és la primera volta. En 2022 també un policia local va salvar un altre veí que estava en parada cardiorespiratòria. Venga. La Policia Nacional ha detingut 6 homes per esta baralla multitudinària al barri de la Saidia, a València. Els detinguts es van llançar pedres i cadires en ple carrer, provocant l'alarma entre el veïnat que va gravar aquestes imatges. Els detinguts tenen antecedents policials. I ara els contem la història de Cas. Sa mare, una infermera holandesa, s'havia sotmès al seu país a 17 tractaments de fertilitat sense èxit. Finalment va vindre a una clínica d'Alacant i va aconseguir quedar-se embarassada a la primera. A la Comunitat Valenciana són pioners en tractaments de reproducció assistida. Té 6 mesos, li diuen Cas i la seva és una història tan atípica com fascinant. Durant 4 anys, sa mare es va sotmetre a 17 tractaments de fertilitat, sense èxit. Finalment va acudir a una clínica d'Alacant buscant una segona opinió i al primer intent es queda embarassada. Echt bijna niet geloven. Ik heb 4-5 testen gedaan, zwangerschapstesten. En pas bij de eerste echo had ik ook echt het idee, ik ben zwanger. La Comunitat Valenciana és capdavantera en tècniques de fertilitat. En el cas de Dorien, un estudi preliminar va determinar què impedia la gestació i en tractar-ho arriba a l'embaràs. Dorien no pot evitar emocionar-se en recordar el moment en què li va veure la cara a Cas per primera vegada. A la Comunitat Valenciana es fan cada any més de 23.000 tractaments de fecundació in vitro, xifres que s'incrementen anualment prop d'un 10%. El flujo
de pacientes que vienen de diferentes puntos de Europa y del mundo pues es continuo, en torno a un 40% de pacientes que vienen de fuera. Una legislació permissiva d'una banda i comptar amb les tècniques més avantguardistes de l'altra fan de la Comunitat Valenciana el lloc escollit per cada vegada més famílies per a intentar ser pares. I més coses. Avui hem conegut les dades de l'IPC avançat del mes d'abril enmig de la tensió per la guerra a l'Iran. Segons aquestes dades, la inflació en Espanya ha donat un xicotet respir i es modera al 3,2%, és a dir, els preus continuen pujant però 2 dècimes menys. Els motius: la caiguda del preu de la llum gràcies a les renovables i les rebaixes fiscals del govern d'Espanya que han permès la baixada de l'IVA de la llum o compensar l'encariment dels carburants. Quant a la inflació subjacent, que és més estable perquè exclou els preus de l'energia i també dels aliments no elaborats, es modera 1 dècima i es col·loca, així ho tenen, en el 2,8% interanual. També de preus s'ha parlat avui, per cert, en la presentació de resultats de consum. La cooperativa valenciana va facturar 5.163 milions d'euros al 2025, un 9,7% més que l'any anterior i millora totes les previsions. Maria Poveda. Rècord de beneficis per a consum que en 2025 va guanyar 122 milions d'euros, un 12,3% més que l'any anterior. Superen, per tant, les seues expectatives gràcies, diuen, a l'augment de clientela i a la contenció de preus. Uns preus que no descarten haver de pujar si el conflicte al Pròxim Orient no es resol prompte. La cooperativa valenciana, a més, va crear 1.600 llocs de treball i va obrir 59 supermercats nous. I atenció, perquè anuncien l'obertura de la primera a la Comunitat de Madrid l'any 2028. Consum supera els 5.000 milions d'euros de facturació i la incrementa en quasi un 10% respecte al 2024. En Consum seguimos creciendo año a año, hemos ganado cuota de mercado, mantenemos el 6º puesto de la distribución nacional, tenemos un crecimiento en ventas sostenido en el tiempo. Rècord de facturació i de beneficis, tot i la inestabilitat geopolítica. Pero la incertidumbre geoeconómica es importante. De hecho, el impacto del precio del gasoil ya estamos sufriéndolo. Desde 2019, la verdad es que no tenemos un año tranquilo. No apujar els preus, tot i l'increment de les matèries primeres, ha sigut una de les claus, però esta situació pot canviar. Y nosotros no queremos subir los precios, pero la presión es alta. La cooperativa valenciana creix en clientela, en plantilla i en oferta. 59 supermercats nous i 55 més previstos per al 2026. En l'horitzó, a més, aterrar a Madrid. Nosotros vamos a crecer de forma orgánica, empezando por el sur de Madrid. Apostar per productes frescos i per proveïdors locals i nacionals són per a Consum punts forts per a seguir creixent. I en clau política, avui a la sessió de control s'ha escenificat la tensió entre el PNB i el PSOE arran d'un tuit dels socialistes bascos i mostren la imatge d'Aitor Esteban, el president dels nacionalistes bascos, tirant-se a una piscina, en al·lusió a les negociacions pel nou Estatut d'Autonomia. Una publicació que ha provocat la suspensió de la reunió prevista per avui a la Moncloa. Al Congrés, la portaveu basca Maribel Vaquero ha demanat respecte i Pedro Sánchez ha estès la mà. No lo conseguiremos si además del fondo no cuidamos las formas y no nos respetamos los unos a los otros. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente. Por supuesto que quiero compañía y además buena compañía como la del Partido Nacionalista Vasco. Y necesitamos también posiciones constructivas. Y yo agradezco al Partido Nacionalista Vasco siempre tener esa posición constructiva. I el rei Carles III ha fet una crida a la reconciliació entre el Regne Unit i els Estats Units i ha defès l'OTAN i l'ajuda a Ucraïna en un discurs històric a Washington. El monarca ha conjurat amb humor britànic els riscos de trobar-se amb Donald Trump, molt crític amb el govern britànic per no haver-lo ajudat en la guerra a l'Iran. Que el Congrés dels Estats Units rebaixi Carles III diu molt de la importància de l'anomenada relació transatlàntica. I no només perquè el monarca representa el país que es tenia sotmesos com a colònia fins fa 250 anys, un fet que el visitant ha recordat en el seu discurs. Fent servir l'humor britànic, en què ha anat esguitant la velada. Carles III també ha reivindicat l'ajuda a Ucraïna i l'OTAN i la necessitat de protegir el patrimoni natural. I així tot ha seduït republicans, demòcrates i Donald Trump.
que ha confessat tindre cels pel discurs abans de rebre'l al sopar de gala, on l'ha posat en un compromís en assegurar que el monarca està d'acord amb ell en que Iran no pot tindre una arma nuclear. El Palau de Buckingham ha hagut d'esclarir després que respecta la postura del govern britànic, ben diferent. Amb bromes històriques li ha contestat el monarca. Dius que sense vosaltres nosaltres parlaríem alemany, però sense nosaltres vosaltres parlaríeu francès, ha deixat caure. Sorpresa ha mostrat Trump quan li ha regalat una campana provinent d'un submarí britànic que amb el seu nom va lluitar en la Segona Guerra Mundial. I el rostre de Donald Trump estarà en els passaports dels Estats Units, almenys en una edició limitada i exclusiva que posaran a la venda pròximament. Trump ja està en visats d'or que permeten comprar la residència per $1 milió. També en una gran quantitat d'edificis públics, d'aeroports, de biblioteques, fins i tot en vaixells de guerra que portaran el seu nom. I a partir de juny serà, a més, el primer president en la història del país que firme els bitllets de $100. Un Trump que torna a amenaçar l'Iran perquè signe prompte un acord que posa fi a la guerra al temps que demana als seus assessors que es preparen per a un bloqueig naval prolongat. Opta per mantenir el tancament d'Hormuz com a arma de pressió per a ofegar l'economia iraniana. La Marina nord-americana ha exhibit múscul en les imatges de la detenció d'una embarcació que navegava cap a l'Iran. L'alto el foc ha traslladat la guerra a la mar en una lluita pel control del transport marítim a través de l'estret d'Hormuz. Els Estats Units, amb el major desplegament militar en 20 anys, l'Iran, amb l'anomenada flota Mosquit, amb centenars de llances ràpides, amb capacitat per a llançar míssils i drons. Una guerra de desgast que va camí de mantindre's en el temps perquè Trump ha ordenat als seus assessors que es preparen per a un bloqueig naval prolongat. L'objectiu fer claudicar l'Iran per la via de la pressió econòmica, una opció que agreujaria les conseqüències del conflicte a nivell mundial. És que, segons la presidenta de la Comissió Europea, podrien allargar-se mesos i inclús anys. Les negociacions continuen estancades i Trump ha tractat de forçar-les amb una nova amenaça en la seva xarxa social. Armat amb intel·ligència artificial amb un rifle d'assalt, diu que s'ha acabat anar de bo i que a l'Iran més li val espavilar-se i signar prompte un acord nuclear. La Guàrdia Revolucionària contesta i adverteix que utilitzarà noves cartes si els Estats Units els tornen a atacar. Europa escalfa més del doble que la mitjana mundial, entre altres motius per la pèrdua de gel, segons l'informe de l'Organització Meteorològica Mundial i Copernicus. El 95% del continent va registrar l'any passat temperatures per damunt de la mitjana, amb una xifra rècord d'incendis forestals que van cremar més d'1 milió d'hectàrees. Més de la meitat d'Europa va patir sequera i el mar va assolir la temperatura anual més alta mai registrada. I els actualitzem ara la notícia que els avançàvem fa només uns minuts. El primer ministre britànic acaba de qualificar de molt preocupant l'atemptat antisemita que s'ha produït fa poc més d'una hora a Londres. Un home ha apunyalat 2 membres de la comunitat jueva abans de ser detingut per la policia. Les 2 víctimes estan hospitalitzades, però de moment es desconeix el seu estat. I bé, parlem ara de l'excés de soroll ambiental a les ciutats perquè és una realitat. En el Dia de la Conscienciació sobre el soroll ens fixem en un estudi europeu que relaciona aquesta contaminació acústica amb una menor capacitat lectora entre els menors. Gravem una gran avinguda a València, on està situada una escola. A l'exterior, trànsit, obres, avions i so d'ambulàncies. L'Organització Mundial de la Salut parla ja de 55 decibels com a problemàtic. I així, als voltants d'este col·legi es poden arribar fàcilment als 80 decibels. Contaminació acústica que provoca problemes de comportament i de concentració i majors dificultats en la capacitat lectora dels menors. Pot tardar molt més temps, anys inclús, que els altres xiques que no estan afectats pel soroll en aprendre a llegir. Al carrer apunten el principal problema. En les grans vies de la regió de València, excessiu. Massa soroll, sobretot per als vehicles. El tràfic és l'agressor que estem suportant d'una manera com si fos natural, però no és natural.
El 40% de les escoles urbanes a la Comunitat Valenciana pateix esta contaminació acústica. Entre les solucions, des de barreres acústiques, ja siguin barreres artificials o siguin barreres naturals, així com més senyals a 30, reduir el trànsit, millorar l'asfalt i les edificacions. Hay que construir compañerismo. L'alcoiana Sol Pico encapçala les nominacions valencianes als Premis Max. Este espectacle, Carrer 24, en acumula 3, millor espectacle de dansa, millor disseny de producció i millor elenc de dansa. D'altra banda, Chavo Jiménez està nominat a millor adaptació i millor actor per l'obra Yo soy 451 de la companyia La Teta Calva. També Raquel Molano està nominada a millor composició musical per Fuenteovejuna i Blanca Añón opta al Max a millor disseny d'espai escènic per Orlando. L'1 de juny, des de Mèrida, sabrem qui mossega la poma dels Max. Premio Princesa de Asturias de las Artes 2026 a la cantante y escritora estadounidense Patti Smith. Ordóñez i el repàs, entre altres temes, a la derrota del València Bàsquet en el primer assalt del play-off de l'Eurolliga. Uns segons de publicitat i tornem. Gràcies, com sempre, per estar ahí. Fins demà.